Hola, soc la Noemí i soc aquí al Casal Baobab monitora de petits i durant el curs estic d'animadora al Llac La Pau. Jo soc la Paula, he estat la monitora de grup de grans al Casal Baobab de la Verneda i la Pau i durant el curs estic participant a un projecte que serà un esplai que es diu Perifèric. Doncs bé, el casal crec que ha sigut molt enriquidor pels infants perquè s'ho han passat molt bé i també crec que és molt beneficiós perquè s'han acostumat a aquesta normativa a causa de la Covid-19 i res. I després d'haver estat tants mesos confinats a casa, doncs el fet de poder interactuar amb altres infants ha estat molt guai per ells i han gaudit molt. També han pogut participar i gaudir de les places i parcs que tenim aquí al barri, conèixer-les també, perquè hi ha molts infants que no les coneixien, i també han pogut veure d'on venien cadascun dels infants. Sí, hem conegut associacions com ara Mijac, Perifèric i el món del lleure aquí al barri. També alguns comerços, busos, i una mica la història també del barri.